I bona hora. amb el judici del 9-N vist per sentència, el Tribunal Constitucional ha anul·lat aquesta mateixa setmana la proposta parlamentària per convocar una consulta. El Tribunal Constitucional denuncia davant el fiscal, a la presidenta del Parlament, Carme Forcadell, i els membres sobiranistes de la mesa per entendre que van desobeir quan van aprovar la convocatòria. Des del govern s'ha dit que no s'aturarà i que continuarà el procés. Avui hem obert Batlles, director general de la Policia, i entre d'altres llocs ha estat regidor de l'Ajuntament de Barcelona i també director de centres penitenciaris de la Generalitat de Catalunya, entre d'altres llocs que ha tingut el senyor Batlles. Bona nit i gràcies per ser aquí. Bona nit i moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Hi ha gent que el pot recordar, vostè estava a l'Ajuntament de Barcelona ara aquest any, precisament, fa 25 anys, dels Jocs Olímpics, del vivim un moment entre la política, els jutjats, política, jutjats, jutjats, política, i després ve la policia. Mm. Jo li he preguntat això perquè clar, hi ha moltes persones que s'ho pregunten. En un moment determinat, que a Catalunya hi hagués algun problema judicial que portés algun polític a la presó, o es hagués de detenir un polític, vostès què farien, els Mossos d'Esquadra, la policia de Catalunya? Home, nosaltres ho hem dit sempre, nosaltres aquí el que hem de complir en qualsevol moment és la legalitat eh, vigent. I la, pel que fa a la policia, la policia té una dependència jeràrquica del Departament d'Interior i de la direcció general de la policia, però després té una dependència en quan actua com a policia judicial de la fiscalia i, de, i dels jutges. Ho hem vist els mesos passats i, per tant, no fa falta posar masses exemples. I hem complert aquesta funció, l'hem complert sempre, i, per descomptat, la seguirem complint. És a dir, respecte a la legalitat vigent en cada, en cada moment. I la policia doncs, ha de fer això, no pot fer altra cosa pel cas suposem, no? Suposem, eh? Perquè no, no ha passat, ni, ni, ni hauria de passar probablement, però s'està parlant en aquests moments a les taules polítiques, no? Imaginem, doncs, que en un moment determinat un jutjat diu, escolti, eh, senyor Batlle, vostè ha d'anar eh, a buscar els seus policies, el president de la Generalitat o el president del Parlament, què fan vostès? aquí? Bueno, aquí, en aquest cas un cas que no ens plantegem, però no, no per tant, no no, ho no plantegem. Però, per exemple, passat però, però es parla, casos, eh. Sí, de... bueno, però hem tingut sí. exemples, és a dir, hi ha hagut allò requeriments que no han sigut complerts per alguns càrrecs públics mm -hmm. i els jutjats ens han requerit perquè nosaltres doncs garantíssim que una determinada persona, un càrrec públic, doncs personés davant d'una instància judicial i, i s'ha fet. Eh? També he de dir que ha sigut una excepció l'incompliment de les ordres eh, judicials. Eh? És a dir, ja, per exemple, el que hem vist la setmana passada, és a dir, hi ha un judici, ha s'ha desenvolupat des del punt de vista formal, doncs amb la normalitat que s'havia de produir, i no, el plantegem cap altre, no, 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 ens, no ens plantegem cap altra, cap altra hipòtesi. El moment de la